Atenció al·lèrgics, no canvien de canal, per favor, que ens hem portat este supergra de polen hacia el plató, però per a parlar de les bondats del polen, que en té i moltes, perquè el polen té moltíssima mala fama, eh? Sí, és que per les al·lèrgies ara estem sempre parlant malament d'ell, és molt injust, perquè el polen és molt important. De fet, és la clau de la descendència botànica, és el fertilitzant de les plantes en llavor. Uau, amb aquest titular, tot el que ens va contar ara ha de ser bo. Vinga, a veure si vos puc convèncer. Rasquem un poc més d'informació sobre el polen, què és exactament? Què passa? Que les plantes tenen un aparell reproductor masculí que és l'androceu. En les angiospermes, que són les plantes que tenen flors i fruits per a protegir la llavor, el polen es produeix en les anteres, que estan al final d'estos filaments que veiem en les floretes, que són els estams. Cada antera pot produir fins a 100.000 grans de polen. Quasi res. Quasi res, són molt xicotis, per això caben tots allí. I són únics de cada espècie. Després, cada gra de polen té dues cèl·lules. La cèl·lula vegetativa, que donarà lloc a un tub pol·línic, i la cèl·lula generativa, que donarà lloc a les dues gàmetes masculines. El tub pol·línic transportarà les gàmetes masculines a l'ovari, que és l'aparell reproductor femení, i allí estan les gàmetes femenines i es donarà la màgia de la fecundació. Trobem molts tipus de flors, de plantes diferents respecte a les flors. Hi ha plantes que tenen flors hermafrodites, amb aparell masculí, reproductor i femení en la mateixa flor. Elles apanyen. Elles apanyen a soles. La planta, després, la planta monoica té les flors femenines i masculines en la mateixa planta. I les plantes dioiques, exemplars només femenins i exemplars només masculins. I en aquesta explosió floral és quan el polen té aquest paper tan important. Aquesta autopista que es crea entre flor i flor és l'autopista perfecta perquè circula el polen. Totalment, fa falta una empresa de missatgeria per a transportar-lo. I qui dirigeix aquesta empresa de missatgeria? Doncs si la pol·linització és abiòtica, s'encarrega el vent, que es diu anemofília, i s'encarrega l'aigua, hidrofília. Si la pol·linització és biòtica, vol dir en vida, s'encarreguen els animals, la zooidiofília. Què passa? Vos he portat així una abelleta per a fer una demostració molt senzilleta, no? Les flors estan atraient tot el rato aquestes abelletes, aquestes vespes, amb colors cridaners, amb les feromones, amb les recompenses, com el nèctar. L'insecte va a aquesta flor... Va parar a la floreta, agafa aquest polen... Se li apeguen els pol·linis, que són pilotes de polen, és tan xicotiu que va a pilots. I se li apega en els pelets i en les potetes i se'n va una altra flor i es dona la fecundació. Després, pensem sempre en abelles i en vespes, però no només s'encarreguen ells. Tenim molts més insectes que ho fan. Si s'encarreguen mosques, miofília. Si s'encarreguen formigues, mirmecofília. No només les abelles poden fer-ho? Escarabats, cantarofília. Papallones, psicofília, i podria seguir i fer-me molt pesada. Vaig a parar. Ahí tenim moltes preguntes per examen. Ja continuarem parlant d'això. Però la reflexió és sempre lo dels insectes. És a dir, que moltes vegades dius, un bitxo, no? I no, són importantíssims per a la pol·linització. Claro, la planta que a tu t'agrada. Ens hem centrat en la pol·linització, però jo sé que el polen, que m'ho has dit tu ja, va molt més enllà d'aquesta pol·linització, veritat? És molt més important jo vos he del que portat queria. més funcions. La primera funció en paleontologia, que això vos ho explicaria Paco Zoico molt bé, perquè tenim la paleobotànica. Quan les restes fòssils que s'estudien són vegetals, és la paleobotànica. La paleobotànica ens ajuda a conèixer plantes extintes, l'evolució de les espècies vegetals, com era en el passat el clima, com eren els ecosistemes i com utilitzàvem els vegetals, quin vegetal menjaven, com els utilitzaven. Però què vols dir, que trobem polen d'èpoques remotes? Clar, és que podem pensar, restes vegetals, les més resistents, la fusta, no? El polen és molt dur per la cobertura que té, que és l'exina, i va molt bé com a fòssil. La palinologia estudia la morfologia del gra de polen i la paleopalinologia s'encarrega dels pòlens que estan conservats com a fòssils. Uau, no sé si tens algun exemple d'aquesta paleobotànica que fa referència. El polen s'estudia moltíssimes coses, però jo vaig veure un article l'any passat, en la revista Science van publicar un article sobre se preguntaven per què hi havia tanta biodiversitat al sud-est asiàtic. I aleshores van estar construint un arbre evolutiu molt detallat i entre ells van utilitzar, entre les restes que van utilitzar, va ser polen fòssil de fa moltíssim temps, de fa 90 milions d'anys. I estava emparentat amb el ratan, aquesta palmera enfiladissa que coneguem avui dia. El que deia l'estudi és que al final les illes del sud-est asiàtic, Java, Sumatra, Borneo, havien tingut papers diferents en aquesta generació i dispersió de la biodiversitat. Que aquesta complexitat de les illes era la clau. Conèixer la biodiversitat del passat ens ajuda a conservar-la del present i ens prepara per al futur, el que pugui passar. M'has deixat mocat, eh? No sabíem ni s'imaginàvem la quantitat d'aplicacions que tenia el polen. No sé si acaba ahir o encara n'hi ha més aplicacions. No acaba ahir. Si te dic, per exemple, que ens serveix també per a resoldre un crim, tinc una lupa molt xicoteta. I com? A les petjades dactilars i també el polen. També el polen, perquè és que tenim una altra cosa que és la botànica forense. La botànica forense utilitza les plantes i les restes vegetals que se queden en l'escena d'un crim per a tindre dades. I el polen, com hem dit que és molt resistent, se queda molt de temps. A on? En les fosses nasals d'un cos, en l'oïda, apegades a la pell, als cabells, a la roba. I què fa? Ens dona una informació important. Per què? La combinació de plantes d'un lloc li dona una petjada de polen única. Per tant, ens dona informació geogràfica.
I a banda, com les plantes florixen en una època determinada, també es dona informació temporal. No són proves definitives, mira, és com el cas del sant sudari. Se van investigar allí les restes de pol·len que hi havia i es va demostrar que el 75% de les espècies de plantes a les quals pertanyia aquest pol·len era d'origen de Palestina i que pol·len igual com eixe fossilitzat s'havia trobat en sediments de feia 2.000 anys. No datava el sant sudari, però sí que el feia compatible amb l'origen geogràfic i amb l'època. Uau, increïble. Qui m'anava a dir amb mi que la classe de botànica d'avui anava a acabar en una classe d'història? Jo crec que a partir d'ara mirem el pol·len ja amb uns altres ulls. Sí, mira, anem a acabar també amb història televisiva, perquè si vos agrada el pol·len, jo vos recomano una cosa que és real. Sorprèn-nos. Enguany s'ha estrenat en Mèxic una telenovel·la que es diu Pol·len. I l'argument és una família... La protagonista mor i li han identificat el pol·len en les fosses nasals. Va per ahí? Va per ahí, perquè el gran imperi florístic de Mèxic, la matriarca mor en estranyes circumstàncies i efectivament l'han enverinada, ja saps en què. Has dit el final, ja. Ja he dit el final. Ja està, no fa falta és el principi, és el principi. Ja continuarem parlant del pol·len perquè dona més de sí. Dona més de sí. Els al·lèrgics ja el veuen amb altres ulls. Gràcies, Eva. A vosaltres. Mira, una pisteta del pol·len que busquem esta setmana. A veure si saps quin és.